Doncs això, passen 3 minuts a 2:15 del matí. Bon dia a tots aquells que us estigueu llevant i que tingueu curiositats immobiliàries, perquè a continuació s'asseiem la vostra curiositat i el vostre morbo més humà amb l'espai que s'infiltra a la llar de personatges molt populars. És el moment de la tafaneria de l'interiorisme amb Ramoneda d'Estar per Casa. Bon dia, avui anem cap a Madrid, anem cap a la casa d'Alaska i Mario Vaquerizo. Me da igual, me encanta, me da igual. Fa una pinta de ser un santuari del kitsch, aquesta casa, que no vegis. Ai, quin parell, eh? Bueno, a veure, com dius tu, Quim, ja us podeu imaginar que aquests dos, un pis molt normal, no en tindran. I és que no en tenen un, és que en tenen tres, els pàjaros. Què us sembla? I en tenen tres i cada un d'un color diferent. Tenen un pis verd, un pis blau i un pis rosa. Molt bé, és una bona manera de situar-te. ¿A qué piso vamos hoy? ¿Al verde, al rosa, al azul? Exacte. Per què aquesta versió immobiliària de parxís? Per què? Mira, perquè el pis verd és el despatxo, Sí. el pis blau és on fan festes Sí. i el pis rosa és on viuen realment. Molt bé. Vale. O sigui, i el que veiem per la tele del famós Sí. reality Alaska i Mario, quin duria ser? És el rosa. El rosa. És el rosa. Tot i que allà acabem veient-ho tot. Fins i tot una mica massa veiem allà. Massa, sobretot, d'ell. Sí. Tot i que jo crec que els han pitat així perquè el Mario no es confongui, que ja sabem que a vegades és un senyor que va confós. Va confós a sobre. Bé, aquests dies han estat confinats amb la mare d'Alaska, que és una senyora gran que es diu Amèrica, estupenda. Han estat la mar de bé, Sí. jugant al dòmino, i ara bé. ja tenen ganes de sortir, com tothom, una mica. A veure, com descriuria la casa? Doncs és com si haguessin agafat la movida madrilenya, l'haguessin carregat a un avió i l'haguessin descarregat sobre d'un pis. Porque yo con mi dinero hago lo que quiero porque para eso trabajo mucho. Claro. Pues vaya parque d'atraccions tienes, Mario? Vinga, a veure, a l'hora de decorar-los van voler plasmar les seves personalitats. Està molt bé, això. I tant. O sigui, la casa rosa, que és on viuen, com us he dit, té dues parts diferenciades. La primera és la zona de l'Alaska, que té un rotllo més del segle XIX, que és el que li agrada a ella, no? Oh, i tant, sí. Sí. És que tu la veus i dius segle XIX. Sí. Claríssimament. Sí. I el Mario, per la seva part, va dir, doncs, a mi què és el que m'agrada per decorar la casa? Què és el que li agrada a ell? Doncs ell, el que li agraden són els bars. Així que la seva part de la casa és un bar. Ja deu tenir un braç robòtic que li serveix canyes tot el dia, des de que es lleva. Sí, senyor. S'ha de ser molt juerguista, per fer això aquí. Mare meva, no. Escolta, home, però és que no és un bar qualsevol, Ah, no? No, a veure, recrea un bar de Las Vegas que es veu que els agrada molt a la parella. I clar, jo em vaig imaginar que haurien posat, doncs, això que dius tu, un tirador de cervesa, una taula, un millón, per fer una mica de broma. Sí, per llançar darts. Sí, i atenció, Quim, que és... Atenció. El local que vol recrear es diu Peppermill, per si us interessa, per si us pica la curiositat. Molt bé. Només recordeu això. És un local obert 24 hores a Las Vegas. Ja sabem la fama que té aquesta ciutat. I tant. Vale? Sí. Jo us descric com és el saló de la casa d'Alaska i Mario. Molt bé. Està il·luminat a baixa intensitat amb llums de neó. Sí. Hi ha imatges de senyores despullades a les parets. Molt bé. I atenció, que té miralls al sostre. Gens sòrdid, la veritat, Sí. Ho trobo molt elegant i molt normal. Sembla un hotel d'aquells dubtosos de carretera. Exacte. D'aquells d'anar-se a estimar. A veure, Sí. jo no he estat mai a Las Vegas, però com dieu, té més pinta de ser un bar de whisky que de cafè. Vale? Explorant una mica més, també he trobat detalls que m'han agradat molt. Ells, per exemple, són molt fans d'Elvis Presley, del David Bowie, de la Lola Flores, no? Sí. I tenen imatges d'aquest trio per tota la casa. Però és que és total, en tenen moltes. Sobre la tele tenen moltes Lola Flores, per exemple. A sobre el sofà. Tenen quadres a darrere de les portes. Sí, carai. Que quan obres o dones un portasso, el David Bowie s'emporta una clatellada. Has de tenir molts quadres, perquè Molts. n'hi hagi darrere les portes en un Molts. lloc tan poc visible com si diguéssim. Al lavabo, per exemple, hi tenen pintat, el tenen en paper de paret on surt Elvis Presley amb ales d'àngel. Ah, molt bé. Ai, també. mira. Segur que inspira quan t'asseus a la tassa. Quin angelet. I a la zona del menjador i la tele, que és la part més important potser, a part del bar, tenen una moqueta de lleopard maquíssima que només veure-la ja tens calor, i guardant el lloc més important de la casa, que és un moble bar que ja tenen en una casa que és un bar, vale? Hi ha dues figuretes de lleopard maquíssimes que deuen valdre 1 milió d'euros cada una i que tenen un detall al cap. Un detall? Quin detall? Un detall. Un detall. Una corona d'aniversari del Burger King. És que ho tenen tot en aquesta casa, m'encanta. Bé, no sabem si és una casa o un parc d'atraccions, això. No ho sé, bé, en fi, que si mai esteu en un local amb miralls al sostre és que esteu amb l'Alaska i el Mario, vale? Avui a Ramoneda d'Estar per Casa l'Alaska i el Mario i la seva casa. Alaska, doncs, la cantant, i Mario, el petardo. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales.